Al llarg del seu cicle de vida, els edificis requereixen una sèrie de subministraments per tal de complir les funcions per les quals han estat construïts. Aquestes funcions són els requeriments que, segons la LOE, la Llei d'Ordenació de l'Edificació, han de complir els edificis. En primer lloc tenim la funcionalitat, que és la utilitat que li donem a l'edifici o que compleixi amb certs criteris d'accessibilitat. En segon lloc tenim la seguretat, a nivell d'estructura, a nivell de protecció contra incendis, a nivell d'ús, etc. I finalment, l'habitabilitat. Aquí estem parlant de salubritat, confort tèrmic, confort acústic, etc. Per tal de disposar d'espais que compleixin tots aquests requisits, necessitem una sèrie de subministraments, tant per construir els edificis com perquè funcionin al llarg de tota la seva vida útil. Aquests subministraments poden ser aigua, formigó, fusta, pintura, electricitat i un llarg etc. L'extracció, transformació, transport, utilització i disposició final d'aquests subministraments genera una sèrie d'impactes sobre el medi ambient. Alguns d'aquests impactes són la pèrdua de biodiversitat, l'escalfament global o la pluja àcida. Aquests impactes sovint queden ocults, no ens adonem que estan succeint, perquè pot ser que no es facin visibles els seus efectes fins al cap de molt temps o que en el punt on s'extreuen i es transformen els recursos sigui molt llunyà del punt on s'utilitzen, i al mateix temps aquest sigui llunyà del punt on s'aboquen quan els rebutgem. El repte dels professionals de l'edificació és aconseguir complir amb els requeriments de funcionalitat, seguretat i habitabilitat dels edificis, al mateix temps que reduïm al màxim el seu impacte ambiental. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.